Bona tarda a tothom, benvinguts. Moltes gràcies a tots els que esteu seguint virtualment i a tots els que heu vingut aquí presencialment. Em dic Anna, treballo a la Unitat de Cultura Científica de la Delegació del CSIC aquí a Catalunya i avui us volem presentar aquesta activitat que s'emmarca dins del projecte Objectes de la Recerca. En aquest projecte que des de la delegació busquem ressaltar mitjançant una sèrie d'objectes la recerca que es fa a tots els centres d'aquí del CSIC a Catalunya. Avui toca convidat a Santiago Giral a la tercera part d'aquest cicle i el que tenim ara com a protagonista és l'objecte que potser heu vist aquí fora, que és un testimoni geològic i que podeu trobar aquí a l'avantsala del Saló d'Actes fins al dia 15 de febrer. Dins d'aquesta iniciativa, avui hem convidat a Santiago perquè ens parli de l'estudi de la variabilitat climàtica i ambiental de la Terra al llarg del temps i de com es poden preveure canvis en el futur pròxim. Ara us presentaré el Santiago, tot i que molt de vosaltres em sembla que ja el coneixeu. El Santiago és biòleg, treballa en el camp de la sedimentologia lacustre. La seva recerca se centra en la reconstrucció climàtica i ambiental dels últims mil·lennis de la història de la Terra. Treballa com a investigador científic en les Geociències Barcelona del CSIC, institut del qual és director des de l'any passat. Entre altres coses, podem destacar que el 2018 va crear, juntament amb Adelina Geyer, la plataforma temàtica interdisciplinària Polar CSIC, que inclou tots els grups de recerca del CSIC dedicats a la recerca polar antàrtica i àrtica, amb més de 200 investigadores, investigadors i personal tècnic. I ara ja us deixo amb el Santiago Giral i quan acabi la xerrada podreu intervenir, els que ens seguiu també per internet, podeu intervenir i fer preguntes si voleu. Moltes gràcies. Gràcies, Anna, per convidar-me aquí a la delegació. M'agradaria fer extensiu l'agraïment a tota la delegació del CSIC per la feina que esteu fent aquí en divulgar la recerca que es porta aquí en el CSIC a Catalunya. Jo us volia explicar una mica quina és la feina que fem a partir d'un registre geològic. Aquest és el sondatge que tenim, que està posat a fora, i la pregunta més típica i tòpica que em fan a mi és com és que un objecte de recerca pot ser un tub de plàstic ple de fang i de sorra, perquè no deixa de ser un tub de plàstic ple de sorra i de fang. En realitat, on la gent veu fang i sorra, nosaltres com a científics veiem una màquina del temps que ens permet estudiar les oscil·lacions climàtiques ambientals i ambientals de la Terra. Llavors, aquí, en aquest sondatge d'aquí, això seria la part actual, seria, a veure, deixeu-me, aquí, perdoneu, aquesta seria la part actual, el sostre, i en aquesta part d'aquí seria la part més antiga. Per tant, això és una màquina del temps que aniria de la part més moderna cap a la part més antiga, i això ens permet fer reconstruccions tant climàtiques com ambientals. És un sensor perfecte per estudiar precipitacions i temperatures. De fet, com a sensors n'hi ha més... Espera, deixeu-me que amago els controls que m'estan aquí. Ara. Hi ha més d'un sensor, hi ha un sondatge de sediment, no deixa de ser com un sensor que és sensible als canvis de precipitació i de temperatura. Deixa de ser com una màquina de fotografia. Un sensor d'una màquina de fotografia és sensor a la llum i tu treus una càmera i fas una foto, queda aquella foto, però no només interessa que faci la foto, sinó que aquella foto quedi emmagatzemada. Per exemple, si treballo amb una càmera de fotos i no li poso una targeta de memòria, de res em serveix fer la foto. Doncs aquí passa exactament el mateix. Si el llac em registra els canvis, però aquests canvis no queden enregistrats en els seus sediments, el llac no em serveix de res. I per això m'interessa molt que sigui una mena de cinta enregistradora, encara que aquestes pistes de buit ja fa molts anys que no funcionen. De sensors naturals n'hi ha moltíssims. Nosaltres treballem amb llacs com aquest d'aquí. Aquest és el llac de la Llebreta, que està al Parc Nacional d'Aigüestortes. El sondatge aquest que està aquí fora, que és la fotografia que us he ensenyat, és el que ve del llac de la Llebreta. Però també es poden utilitzar els anells dels arbres,
Es poden utilitzar els creixements que hi ha dintre de les coves, tant estalactites com estalagmites. Les estalactites són les que van de sostre cap a baix, les estalagmites són les que creixen de base cap amunt. O els sondatges de gel. I com aquests, n'hi ha 50.000 sensors naturals. Nosaltres fem servir els llacs, perquè són els que ens interessen. Ups, que això va molt de pressa. Per tant, sí, és veritat, soc geòleg de formació, però en realitat jo em considero més un paleoclimatòleg. Treballem amb un grup de recerca que és bastant gran i bastant internacional. El grup que està en el centre, en el Geociències Barcelona, és el de Geologia Sedimentària i Canvi Global, i ens dediquem a això, a estudiar el registre sedimentari dels llacs, per estudiar com el clima, sobretot a la part que més ens interessa a nosaltres, és com el clima condiciona la vida humana. Com ha anat canviant el clima i com l'evolució humana ha anat condicionada, en part, per aquests canvis climàtics i ambientals que s'han anat produint. Llavors, els registres els estudiem des de molts punts de vista, que és el que se li diu un estudi multiparamètric, perquè utilitzem moltes tècniques. El grup està composat per geòlegs, per químics, per biòlegs de diferents especialitats, físics, geògrafs. Hi ha un munt de diferents disciplines que treballem sobre el mateix testimoni i treballem amb molt alta resolució temporal, perquè en un sondatge d'aquests podem estudiar una mostra que cada mig mil·límetre, cada mil·límetre, cada 2 mil·límetres, podem arribar a estudiar-los a aquest nivell de detall. Llavors, això seria l'equip de perforació amb 3 persones a dalt. Això són les Illes Azores, això és Xile, això és la serra de Gredos, a la part central, i aquest d'aquí, que sembla que no hi hagi llac, però n'hi ha perquè està gelat, això és Antàrtida. I ara actualment estem treballant a l'Àrtic. D'aquí ve el que haguéssim creat, junt amb una altra investigadora del Geociències Barcelona, la plataforma Polar CSIC per posar tota la gent que treballa en ambients àrtics i antàrtics junts per fer més sinèrgies. Llavors, els sediments en realitat es poden arribar a entendre com un gran llibre. Un sediment és com un gran llibre o un cubell de lavasures, com vulgueu, més exactament igual, on en lloc d'estar escrit en un sol idioma, està escrit en multitud d'idiomes. Llavors, imagineu-vos, aquesta és la part, seria això, aquí tindríeu... Ups, un moment, m'agafo el ratolí que potser em serà més fàcil. Això és un sondatge, que en aquest cas està laminat, hi ha làmines clares, làmines fosques, i inclou un cert temps, com un llibre. Això seria la primera plana, aquest seria l'última plana, la part més recent i la part més antiga, i en lloc d'estar escrita només en un idioma, en català, en castellà o en anglès, imagineu-vos que aquest llibre està escrit amb un munt d'alfabets tots alhora. Llavors, què fem nosaltres? Ens ajuntem diferents especialistes, diferents persones que parlem un llenguatge molt concret, igual parlo l'anglès, hi ha un col·lega que parla l'alemany, un altre parla el francès i el xinès, ens ajuntem entre tots i anem estudiant mostres d'aquests diferents registres, anem estudiant diferents components d'aquests registres, que en realitat és com llegir aquest llibre només utilitzant un sol idioma. Què passa? Que si tu només llegeixes un sol idioma, acabes tenint una visió parcial de la història. Llavors, què ens fem? Ens ajuntem i cadascú explica la seva història i acabem tenint una visió global de la història. Com es tradueix això? Hi ha gent que estudia el contingut de pol·len, hi ha gent que estudia organismes com les diatomees, altres que estudien ostràcodes, espícules d'esponja, jo estudio la composició química dels sediments, hi ha gent que estudia la composició isotòpica o determinats compostos químics, etc. I el que acabem és, depenent del tipus de registres, aquí podeu tenir una vista dels diferents registres que són, aquest vindria de Xile, aquest vindria del Kirguistan, la República del Kirguistan, que està a Centre-Àsia. Aquests d'aquí venen de les Azores, aquest d'aquí ve de l'Àrtic, en concret. En què acabem? Amb un diagrama d'aquest estil, on el que es pot veure és un sondatge, en aquest cas aquí tindríeu la part més recent, aquest seria la part més antiga, representa això està en fundària, aquí només hi ha 26 centímetres d'història, que en realitat aquests 26 centímetres inclouen els darrers 2.200 anys, aproximadament. Aquestes són les datacions radiocarbòniques que ens permeten saber l'edat del sediment. I aquí hi ha tota una sèrie de tècniques que és el que cada especialista llegeix, els diferents alfabets. Aquí, per exemple, hi ha el contingut de pol·len,
amb les diferents espècies de pol·len, que ja ens hi ficarem, el diferent contingut en carbonets, diatomees, composició química amb el contingut de carboni, de nitrogen, etc. Això acaba sent un diagrama que sembla que sigui un autèntic galimaties, però per nosaltres és la història. El que ens permet entendre què ha estat passant. Això ens està explicant una història de la vegetació, una història de la part antròpica, amb el tema dels carbonets, i una història del que està passant. Això és el que passa fora de la conca i això és el que està passant a dintre del llac, amb les diatomees. Llavors, la història ambiental i climàtica de la Terra jo la puc estudiar des de moltes perspectives i des de moltes escales temporals. La història, la Terra, com tots sabeu, té 4.500 milions d'anys, que es diu ràpid, no deixa de ser un 4.5 seguit de 9 zeros, que són bastants zeros, i la data es coneix amb una precisió d'1%, que és una autèntica barbaritat. Llavors, la història realment climàtica i ambiental es coneix especialment bé pels darrers 550 milions d'anys, que és el que es coneix com el Fanerozoic. I llavors la història, jo ambiental i climàtica, la puc estudiar a diferents escales temporals. Evidentment, si jo vull estudiar els darrers 540 milions d'anys, no faré un estudi cada mil·límetre, perquè jo a dures penes cobriré 1 milió d'anys o 1.000 anys. Si intento estudiar 540 milions d'anys mil·límetre a mil·límetre, hi ha feina d'aquí a que es jubili la humanitat. El que es fa és una altra escala temporal. Si m'interessa aquesta escala, s'estudia una mostra el que toqui, cada milió, cada 2 milions, cada 3 milions d'anys. Si la vull estudiar a escala de desenes d'anys, llavors treballaré amb molta més alta resolució. Llavors, la història climàtica de la Terra pels darrers 530-540 milions d'anys es coneix especialment bé, que és la que teniu aquí. I es pot veure perfectament com des de que l'inici del Fanerozoic, que comença amb el Càmbric, fins a l'actualitat, que faltaria aquí el quaternari, que no està pintat, només han pintat el Neogen, es pot veure perfectament com hi ha moments de la història de la Terra que són especialment càlids i moments que han sigut especialment freds. És el que es coneix com la Terra amb efecte hivernacle i la Terra en efecte bola de neu. Ice Ball Earth, Greenhouse Earth. És una alternança, això ho diuen els anglosaxons. I a part d'aquestes llargues variacions, aquí es donen les grans extincions. Aquí hi ha la gran extinció de l'ordovícic i el silúric, l'extinció del carbonífer i el pèrmic, l'extinció que tothom coneix més, que és la del Juràssic i Cretàcic, la desaparició dels dinosaures fa 65 milions d'anys, etc. N'hi ha 6, n'hi ha 5, i ara actualment amb l'escalfament global s'està dient, ja s'està parlant de la 6a gran extinció, ara actualment. Podeu veure que la tendència des de a gran escala temporal dels darrers 65 milions d'anys és la temperatura anar davallant. Durant el Cretaci no hi havia casquets polars a la Terra i ara actualment en tenim, el que significa que la temperatura ha anat baixant progressivament. Això és una escala temporal a la que es pot estudiar. Es pot baixar d'escala temporal i podem treballar a escala de centenars de milers d'anys. Aquí tindríeu una reconstrucció de l'evolució de la temperatura pels darrers 800.000 anys. Fixeu-vos que ja han baixat dos ordres de magnitud a nivell de temps. Què s'observen aquí? Així és com podíem veure a gran escala temporal hi ha unes oscil·lacions climàtiques i aquí, si us hi fixeu, a escala de milions d'anys també hi és. Ja m'hi aclarirem el ratolí. A una escala temporal més petita també s'observen aquestes oscil·lacions. Hi ha uns períodes que són càlids i uns períodes que són freds. Càlids, freds, càlids, freds. Aquesta és una reconstrucció, la de color blau és feta per l'Atlàntic, és una compilació de reconstruccions climàtiques fetes a l'Atlàntic, la del color vermell pel Pacífic. Podeu veure que les oscil·lacions de temperatura, ja sigui l'Atlàntic, ja sigui el Pacífic, són pràcticament iguals. Què està ensenyant això? Això és l'alternança de períodes glacials i períodes interglacials. Els interglacials són aquests períodes càlids aquí, els glacials són aquests períodes freds aquí. Si us hi fixeu, el pas d'un període glacial a un interglacial és molt abrupte i és molt ràpid. De fet, aquesta escala de temps aquí són d'escassament 200-250 anys.
No és a escala humana, però quasi. I, en canvi, la tendència a refredar és una tendència a molt llarg plaç, 70, 80, 90.000 anys. Actualment estem aquí, que seria un període càlid. És l'actual Holocè. Si fem un... Perdoneu, és que soc esquerrà i estic acostumat a tenir el ratolí configurat al revés i ara, amb la meva dislèxia, confonc la dreta i l'esquerra i és un Cristo. Perdoneu. Si jo ara només em miro l'Holocè, que és aquesta part d'aquí, aquesta punxeta d'aquí, i faig un zoom aquí, tinc això d'aquí. Fixeu-vos, jo vinc d'un període molt fred, el salt del període glacial a l'interglacial a l'actual Holocè, aquest període d'aquí, són 50 anys. És a escala humana, això. La pel·lícula Ice Age, la típica pel·lícula per nanos que ensenya Ice Age i que ensenya que els canvis van molt repressa, realment està molt ben documentada, és correcte el que ensenyen, perquè pot arribar... És a escala humana i són salts de temperatura. Això són temperatures en Fahrenheit i a Groenlàndia, perquè està tret d'un sondatge de gel, però això són 20 graus Fahrenheit que, si no m'equivoco, faig el càlcul correcte, serien 12 graus Celsius, d'aquest ordre de magnitud. El que significa una autèntica barbaritat. Llavors, el que es pot veure és que aquest període Holocè, respecte al període glacial antic, les oscil·lacions climàtiques són molt petites, són pràcticament... De fet, la gent deia que era estable. Era estable fins que vam entrar la gent que treballa a molt alta resolució temporal i vam descobrir que d'estable, nada. Aquí tindríeu una reconstrucció, són molts registres obtinguts en diferents parts del món. Això és un espeleotema, el que es deia d'una cova que ve d'Israel, o del llac, això és d'un llac que ve del llac Elk als Estats Units, al centre dels Estats Units. Això és un registre marí. Aquí teniu anells d'arbres, o sigui que podeu veure, aquí és un registre que ve del gel, de Groenlàndia, i aquest és un altre que ve de Groenlàndia, i podeu veure que quan es comparen els registres, el que semblava que era estable, quan ens ho mirem amb detall, quan s'estudia a molt alta resolució temporal, hi ha uns períodes, la variabilitat és molt gran, la variabilitat climàtica és molt gran. De fet, es van definir a principis dels anys 2000 períodes de canvi climàtic ràpid, el Rapid Climate Change, i estan definits per aquests períodes d'aquí. Si us hi fixeu, n'hi ha moltíssims. Són aquests períodes que estan pintats en les línies fosques, que són períodes que canvien. Quina és la gràcia de la història? Que aquests períodes de canvi climàtic, de canvi ràpid, no estan presents a tots els registres, no són sincrònics ni la intensitat és la mateixa en tota la Terra. Què vol dir? Que a gran escala el clima sí que és comparable. Si us recordeu, els darrers 800.000 anys us he ensenyat que les variacions climàtiques són més o menys les mateixes, però quan realment baixem a escala humana, les variacions climàtiques afecten a determinades zones en determinats moments amb determinada intensitat. Què implica això? Que cal fer molts estudis. O sigui, no ens serveix el poder tenir un registre en una zona determinada i vull entendre el clima. Si jo me'n vaig al centre de la península Ibèrica, me'n vaig a la zona de la Serra Central i estudio el clima allà i intento transportar aquell clima a la Mediterrània. No, necessito un registre a la Mediterrània, o si me'n vull anar a Itàlia o me'n vull anar al Marroc. Perquè el clima, tot i ser amb variacions relativament similars, no és exactament igual. Quines són les conseqüències d'aquests canvis molt ràpids? Les conseqüències són molt variades, des de sequeres. Clar, no sempre un canvi climàtic es tradueix exactament en la mateixa situació, depenent d'on sigui. Si jo estudio un canvi on no és el mateix el canvi climàtic al nord del Sàhara que a l'Amazones. Una sequera no es traduirà exactament el mateix, perquè al Sàhara les sequeres ja són molt importants, a l'Amazones pràcticament no hi ha sequeres i serà molt més devastadora. Al Sàhara no hi ha vegetació, a l'Amazones n'hi ha moltíssim. Per tant, aquests canvis tenen els seus impactes a nivell local. De totes formes, si ens mirem els darrers 1.000 anys, que això ja és la part a la que nosaltres acostumem a treballar, la tendència que es veu és aquesta d'aquí. Aquesta és la reconstrucció de l'evolució de la temperatura des de l'any 1000 fins a l'actualitat, fet per l'últim informe de l'IPCC.
L'IPCC, si ho sabeu, és el panell governamental pel canvi climàtic, és la gran associació internacional d'experts en clima que es dediquen a anar emetent informes cada aproximadament 5-6 anys i van estudiant l'estat actual del clima. Si us hi fixeu, la temperatura des de l'any 1000 aproximadament a llarg termini ha anat baixant, toca fons més o menys cap a l'any 1850 i a partir de l'any 1850 la temperatura es dispara. Aquestes dades en color vermell són dades obtingudes a partir de registres, ja siguin llacs, ja siguin anells d'arbres, ja siguin gel, i aquestes són les dades instrumentals en blau. Si us hi fixeu, les dades reconstruïdes i les dades instrumentals lliguen perfectament. Això el que ens està dient és que les reconstruccions que estem nosaltres portant a terme tenen tot el sentit del món perquè estan quadrant. I si us hi fixeu, les temperatures estan pujant d'una forma absolutament exponencial. Llavors, la gran pregunta, una de les grans preguntes que es va fer a l'IPCC al principi de tot, quan el van crear als anys 90, és, aquest increment de temperatura és natural? No és natural? Estem dins de la variabilitat normal de la Terra o no? I si és natural, com ens pot afectar? Si no és natural, com ens pot afectar també? I com podem ficar-li fre a això? Llavors, una de les primeres coses que es va veure és que necessitaven entendre què estava passant en el passat. Aquí és on entrem els paleoclimatòlegs. Aquesta és la nostra feina. A provar donar d'escenaris en aquestes situacions d'aquí per entendre quines podrien ser les conseqüències a llarg termini. El que ja està claríssim, i a l'IPCC en aquest últim informe, que és el 2021-2022, ja diu clarament, ja us ho avanço, que aquest increment de temperatures no és natural i, de fet, si ens ho miréssim a aquesta escala, els darrers 800.000 anys, aquest increment de temperatura estaria aproximadament on jo tinc el cursor. Aquest increment de temperatura no té equivalència en absolut en els darrers, com a mínim, 800.000 anys. O sigui que ja és una de les grans evidències que els paleoclimatòlegs estan aportant en el sistema. Clar, tot això després es modelitza i se li dona molta més coherència. Però, com a mínim, els paleoclimatòlegs, com a mínim, ja estem dient això. No, és que això no té equivalència, perquè fixeu-vos, això és una reconstrucció, això és en contingut amb oxigen. A veure, deixa'm pensar una altra vegada. Ara, el contingut amb oxigen, però que és equivalent a la temperatura, això són els períodes càlids, i no té equivalència, no n'hi ha, és que no hi és. Aquests períodes que es veuen aquí, tot i la variabilitat, tot i el que us he comentat, que hi ha una variabilitat molt gran a nivell espaial i temporal, aproximadament pels darrers 2.000 anys, aproximadament es poden establir una sèrie de períodes més o menys fixes, que serien aquests d'aquí, que serien uns períodes que són relativament càlids, que estan pintats en vermell, alternant amb uns períodes relativament freds, que seria l'edat de ferro, l'inici de l'edat mitjaval i la petita edat del gel. I aquí tindríeu les edats. El BC i el C és ara el Common Era, abans era abans de Crist i després de Crist, ara actualment això s'ha intentat treure la part religiosa d'això i ara es fa servir abans de l'era comuna, abans del naixement de Crist, i la C és Common Era, l'era actual. Com afecten tots aquests períodes? Com han afectat aquestes oscil·lacions climàtiques que en teoria són relativament petites en comparació respecte a èpoques glacials? Doncs aquí és on realment entrem els paleoclimatòlegs. Si ho miréssim l'evolució d'aquests períodes per la península ibèrica, això serien diferents registres i les temperatures reconstruïdes, la temperatura i la humitat reconstruïda, això seria el període romà, l'anomalia càlida medieval, la petita edat del gel, aquí seria el període industrial. Podeu veure que sí, més o menys s'identifiquen. El període romà és més o menys càlid, però no tot arreu. Hi ha moments en què no és càlid sinó és humit.
En canvi, per exemple, l'anomalia càlida medieval pel nord de la península Ibèrica és càlida, per la resta de la península Ibèrica és àrida. El que sí que es veu és, per exemple, la petita edat del gel, que és freda pràcticament a tota la península Ibèrica. Però si us hi fixeu, el temps no és exactament el mateix. O sigui que tot i haver-hi uns períodes relativament ben definits, s'han d'estudiar a nivell geogràfic per entendre exactament què està passant. Ja ho aprendré. Com podem aprendre del passat? La meva idea és ensenyar-vos 3 exemples així relativament ràpids. La primera és la ruta de la seda. És un exemple que a mi m'agrada molt i és força divertit. Tothom coneix la ruta de la seda. És el principal via de comunicació entre Europa i Àsia, des que funciona més o menys des de l'any 2000 abans de l'època comuna fins al 1450, quan els portuguesos aconsegueixen rodejar a Àfrica i troben la línia de comerç marítima i assalten la línia terrestre. Ara els xinesos tornen a reactivar aquesta línia de comerç perquè volen tornar a fer el comerç amb Europa saltant-se les vies marítimes. Llavors, aquí, en aquesta zona d'aquí, això és el mar Caspi, això és el que en origen era el mar d'Aral, això és Índia. Aquí estan totes les repúbliques exsoviètiques, Kirguistan, Kazakhstan és això d'aquí, Kirguistan és aquí, això és el Turkmenistan i Tadjikistan, que estan aquí, i aquí hi ha un llac. Aquest llac d'aquí és aquest llac d'aquí, que és el llac Issyk-Kul, és el 5è llac més gran del món. Aquest és un llac que quan la primera vegada que vaig ser-hi jo vaig dir, hòstia, això és un llac, jo estic acostumat als llacs a la península Ibèrica, que no tenen més enllà d'un parell d'hectàrees. Aquest d'aquí fa 250 quilòmetres de llarg per 60 d'ample per 800 metres de fondària. O sigui, quan estàs al centre no veus la costa, sembla que estiguis al mar. Això és el 5è llac més gran del món. I d'aquí es va treure un sondatge, que és aquest d'aquí, aquí podeu veure una part de la composició química dels sediments, quina pinta tenen, que és una laminació de capes més argiloses i capes amb una mica més de matèria orgànica. Això és la composició química d'aquí, d'aquest sondatge, i a través d'un anàlisi estadístic el que ens van permetre és reconstruir l'evolució del nivell del llac pels darrers 4.000 anys. Aquí teniu els períodes climàtics que us he comentat abans, el període del bronze, el període del ferro, el període càlid romà, l'anomalia càlida medieval, la petita edat del gel, i aquí teniu les dinasties xines que governen durant tot aquest temps. Que hi ha un munt de dinasties. Potser les més conegudes és la dinastia dels Ming i la dinastia Qing, que són les últimes que hi ha. La Ming per al tema de la porcellana. I si us hi fixeu, hi ha dinasties que duren molt temps i dinasties que duren molt poc temps. I la gran pregunta és, com és que hi ha dinasties que duren tan poc temps i dinasties que duren molt de temps? Aquesta és una de les grans preguntes. Per què? Què està passant? Si us hi fixeu, les dinasties que duren poc temps coincideixen en períodes de canvi climàtic. Entre elles, aquesta d'aquí, que està al final d'un període fred. És a dir, és un moment en què el sistema es va estressant, els ecosistemes es van estressant i al final de tot peta. Peta perquè hi ha fams, hi ha sequeres, hi ha inundacions, la gent té gana i llavors es generen les revolucions. Les 5 dinasties passen el mateix al final de l'anomalia mitjaval i la dinastia Yuan passa al final de l'anomalia càlida medieval. Si us hi fixeu, és una de les grans sequeres que ocupen en aquesta zona. Què està dient això? Que les revolucions socials, amb el clima, no passen al principi. El clima el que va fent és estressant el sistema. El sistema va estressant-se, fins que la gent ja no pot més. Què estem fent ara actualment? Estem escalfant el planeta, anem escalfant-lo i anem estressant el sistema. Quan començaran a venir els problemes? Els problemes que comencem a tenir ara. Els problemes de veritat no venen ara. Vindran en un futur proper. Quan vindran? No ho sabem, perquè no sabem exactament què acabarà passant. Però sí que sabem que els problemes que vindran no seran els més evidents, que és el que ens està ensenyant aquesta història. Els problemes sempre venen al final. Què vol dir això? Que la resiliència al canvi
té un canvi, és a dir, la resistència al canvi, que és el que se li diu la resiliència, els biòlegs li diuen resiliència, té una capacitat de càrrega fins a un determinat punt. A partir d'aquell, el sistema canvia i llavors és quan venen totes les grans revolucions. La Revolució Francesa és exactament el mateix. Exactament el mateix. L'únic que passa que la Revolució Francesa passa al final de la petita edat del gel. Però la situació és exactament la mateixa. Què vol dir això? Que potser hi ha punts de no retorn. I això és un dels problemes que podem tenir ara. Hi ha uns punts de no retorn que no estan ben definits, no els tenim clars, no sabem exactament com funcionen, no sabem quan arriben, però que el que està ensenyant aquí és que succeeixen aquests punts. L'altre exemple que us volia ensenyar és el de les Illes Açores, que aquest és un altre dels exemples xulos de veritat. Les Illes Açores estan al mig de l'Atlàntic, tots ho sabeu. Estan, com es pot veure aquí, en un punt triple entre tres plaques tectòniques. Aquesta és la placa americana. Són 9 illes, que són aquestes d'aquí. La capital està aquí, que està a Punta Delgada. Aquesta és l'illa de São Miguel. I les illes s'agrupen en 3 grans grups. El grup de l'est, que és aquest d'aquí. El grup de l'oest, perdó, que és aquest d'aquí, que és el que està a la placa americana. Els americans fa temps que estan reclamant aquestes illes com a seves, simplement perquè està a la placa tectònica americana. Ho deixarem aquí, no ens hi ficarem en política. Aquest és el grup central, és on principalment estan totes les principals illes, i aquest és el grup de l'est, que està a Santa Maria i São Miguel. Aquestes illes oficialment estan colonitzades entre el 1430 i el 1455, que és el que diu la història oficial portuguesa. Què passa? Que quan mires els mapes antics, aquest és un mapa, el mapa d'Atles, del català, que ve del 1375, i si us hi fixeu, això és la península Ibèrica. Aquí és el continent africà. Aquestes són les Illes Canàries, perquè estan properes al continent i estan ben posades, però aquí hi ha tota una sèrie d'illes que estan posades en vertical perquè quan es navega abans de la invenció dels rellotges, ja sabeu que la latitud és molt fàcil de mesurar amb un sextant. La latitud es mesura, és l'angle que fa el Sol respecte a l'horitzontal a una hora determinada, i això depèn de la latitud. Però el gran problema que tens és saber on estàs quan et vas movent a l'horitzontal, a la longitud. I això fins que no s'inventen els rellotges i la precisió dels rellotges, els navegants anaven una mica de vol en aquest sentit. Per això moltes vegades les cartografies estan fetes en vertical, o sigui, està malament la longitud en lloc de la latitud. La latitud era molt fàcil. Si interpretem això, aquí tindríem les Illes Canàries, el continent africà, això seria la illa de Madeira i això seria les Açores. Què vol dir això? Que el 1375, que de fet la primera referència és del 1351, ja hi ha referències de les Illes Açores. És a dir, molt abans de la colonització oficial portuguesa, que és el 1430, que comença el 1430. És a dir, que hi ha un coneixement previ de les illes. I el ser humà, com és un ser especialment curiós, el normal és que si tu veus terra, te'n vas cap allà. Jo almenys seria, perquè potser som massa curiós i me n'aniria cap allà. Llavors la gran pregunta és, potser estaven ocupades abans de la història oficial portuguesa. Us ensenyo 4 fotos. Són unes illes absolutament fabuloses. Si voleu anar a fer turisme, jo és de lo millor que he vist mai en ma vida. Cada illa és absolutament diferent i són absolutament fabuloses. Això és la illa de Corvo, és patrimoni de la humanitat. Això seria el llac Calderà. Això és el llac Funda d'aquí, a la illa de Flores. Això és Empadades, a la illa de São Miguel. Això és la illa de Flores, un lloc absolutament fabulós per anar a passar turisme. I aquí es pot veure tota una sèrie de paisatges, si us hi fixeu. Es veu un paisatge, aquí es veu un paisatge de forestat, aquí no hi ha arbres. Aquí sí que en veuen, es veu una plantació, ara que no en sé cap botànic, que semblen uns pins, que són criptomèries. Ja sé que són criptomèries, però per la gent normal i corriente són una mena de pins. I aquí es veuen uns creixements de molsa que són fabulosos, són preciosos, són molt fotogènics. I el paisatge es veu mínimament antropitzat. Això són camps de cultiu. Què ens ensenya el passat? Això és un sondatge extret de la illa de Pico, que és un llac que és Peixinho, i aquí tindríeu el registre, això és el registre del llac, això seria el contingut polínic. Cada columna d'aquestes és una espècie d'arbre o d'herba,
I el que es pot veure, aquí tindríeu la suma de tots els arbres i la suma de totes les herbes. Què es veu? Que aquí hi ha aproximadament uns 3.000 anys, l'actualitat estaria aquí, i es veu perfectament com aquesta part d'aquí estava dominada pel bosc. Aquí teniu els percentatges, això seria el 100% d'arbres, i aquí la quantitat d'arbres i arbustos que hi ha és pràcticament del 90%. Això és una erupció volcànica, perquè són illes volcàniques, però si us hi fixeu, hi ha un moment en què la vegetació comença a baixar. Què passa aquí? Això és l'entrada de l'home, quan es colonitzen les illes. Quan arriba a la illa, tu arribes a una illa, el primer que fas és fer-te espai. Tu deforestes i necessites construir cases, necessites escalfar-te i, per tant, necessites llenya. Què fas? Et carregues la vegetació que tens al costat de casa. És el més simple i més fàcil. Això es pot veure perfectament amb els carbonets que estan, ara no els veig, aquí. I llavors, el que es veu, aquí no hi ha carbonets, per tant, no hi havia home, no hi havia incendis, i a l'entrada de l'home hi ha carbonets. I el que es veu és perfectament com arriben els homes i el que es veu és una entrada. Això és un fong que identifica ramats. Arriba l'home i el primer que fa és deixar ramats. I a partir d'aquí, fixeu-vos que hi ha ramats, vaques, ovelles, cabres, i la vegetació és on realment s'encén. Perquè els ramats, que abans no n'hi havia, si us hi fixeu no n'hi ha, necessiten menjar vegetal i el que fan és menjar la dallonsis, la vegetació. La vegetació que hauria d'haver-hi és aquesta d'aquí. Això és la vegetació original de les illes. Aquests són boscos, el que us he dit de Llorer i de Morèlia, són aquests boscos d'aquí, que poden ser més o menys alts. Aquí teniu un parell de persones que us serveixin de referència, que ve a ser més o menys la mateixa vegetació que hi ha a les Canàries, per fer-nos un cas. L'únic que la vegetació a les Canàries és molt més alta que el que hi ha a les Açores. Què es veu quan comences a posar tota una sèrie de registres junts? Aquí tindríem el llac Caldeirà, el llac Funda, que estaria de... Això és Corbo, la illa de Corbo, la illa de Flores, Peixinho és la illa de Pico, Ginjal és Terceira i el llac Azul és São Miguel. És a dir, fent un transecte d'illes. Què es pot veure? En aquesta línia verda d'aquí seria la vegetació. El que es veu, hi ha un moment és que les vegetacions cauen. Si us hi fixeu, hi ha un moment que la vegetació cau i cau de forma significativa. I el que es veuen aquí són tota una sèrie de pics roses, que això són uns compostos típics de les nostres femtes. Les nostres femtes, la nostra merda, per dir-ho així vulgarment, té una característica molt concreta, té uns compostos molt concrets que estan marcant presència humana. Si us hi fixeu, 1450 seria aquest període d'aquí i aquests pics roses estan tots abans. Què vol dir? Que en realitat, quan hi ha l'arribada de la gent, que això seria un diagrama de síntesi, comença l'any 800. L'any 800 comença a arribar la gent. Hi ha tota una sèrie d'indicadors, l'entrada de ramats, els focs produïts per la deforestació, hi ha tota una presència de cereals, que serien aquests punts d'aquí, això són cereals de cultiu, i els portuguesos realment no arriben fins al 1450. És a dir, hi ha tota una arribada molt abans del que oficialment la història diu. Quan s'arriba? S'arriba a l'inici de la petita anomalia càlida medieval, a l'inici de les sequeres. A l'inici de les sequeres, la gent hauria passar gana a continent i el que fa és sortir a fora. Això podria ser un dada. Què està dient aquí, això? Que els ecosistemes que estem veient ara no tenen res a veure amb el sistema natural. El sistema natural hauria de ser una vegetació molt determinada i, si hi fixeu, inclús hi ha llocs on realment està completament deforestada l'illa. Tenia que tenir pràcticament un 100% de cobertura vegetal i actualment és menys d'un 10%. Per què arriben aquí? Nosaltres, la hipòtesi que tenim nosaltres és que qui arriba realment són els grans navegadors d'aquella època. Els navegadors d'aquella època són els vikings, els normands, i els que realment comencen a colonitzar Groenlàndia, les Illes Fèroes, i s'arriben als Estats Units, que van per dalt, són els vikings. Nosaltres, una de les hipòtesis que ens imaginem serien aquestes grans rutes de colonització, Islàndia, Groenlàndia i el continent americà, és que en aquell moment els vents eren en aquesta direcció, de nord cap a sud, a l'inici de l'època mitjaval temprana, i alguns dels vaixells que deurien baixar cap al sud, els vents els deurien desviar i els van enviar cap a les Açores.
i acaben colonitzant. És a dir, que el vent favoreix, en aquest cas, va afavorir l'ocupació d'un territori que en aquell moment no estava ocupat. Per què arriben els portuguesos quan arriben els portuguesos? Perquè els vents li són favorables. En el 1450, quan es mira quins són els mapes de vents, aquests vents es poden modelitzar a partir de grans programes d'ordinador. Això hi ha gent que s'hi dedica, que es dedica a fer grans models de vents i tu pots modelitzar el vent en un període molt concret, per una zona molt concreta. Si us hi fixeu, els vents són favorables. No et permeten arribar des del nord, perquè t'empenyen cap al continent americà, i des del Portugal és el gran moment en què tens un vaixell, clar, aquells vaixells anaven a vela, no anaven a motor. I no et posaràs a viatjar 1.500 quilòmetres a rem, no hi ha tripulació que ho aguanti, això. Doncs aprofiten la vela. I en aquell és el moment en què arriben i colonitzen les Açores, i aprofiten a colonitzar-les. El que no sabem és si quan arriben els portuguesos hi ha normands o no hi ha normands. Aquesta és una de les grans preguntes que ara volem contestar. Un altre exemple que també és el tercer gran exemple que us volia explicar, que també és un d'aquests altres exemples que és divertit, que és l'illa de Pasqua. L'illa de Pasqua, que és territori xilè, està al mig de l'oceà Pacífic, és el territori més remot de l'hemisferi sud, està a més de 3.500 quilòmetres del continent sud-americà i a més de 2.000 quilòmetres de les illes més properes, que són les illes Pitcairn. És una illa realment, és molt petita, té aproximadament uns 60 quilòmetres quadrats, puges al pic més alt i veus tota la illa. I dius, realment, és que és molt petita, realment, és molt petita. La illa aquesta és molt coneguda, tothom la coneix pel tema de l'escultura megalítica, els famosos moais. Aquests moais d'aquí són relativament petits. Normalment els moais els construeixen de roca basàltica, són illes volcàniques, com les Açores. Aquest d'aquí tenen aproximadament entre 6 i 7 metres i aquest és un barret que haurien de tenir tots, si us hi fixeu, que està fet amb una pedra de color vermell, que també és volcànica, són molt maques, però els grans de veritat arriben a fer una vintena de metres d'alçada. És a dir, que aquesta gent feien construccions enormes. Llavors, hi ha tota una teoria que diu que la deforestació, si us passegeu per la illa no té un sol arbre, només té 4 palmeres, literalment, 4 palmeres comptades. Va succeir fa uns 1.000 anys degut a la sobreexplotació humana. I això és un dels paradigmes que s'estableixen, es van establir fa molt de temps, i que, per exemple, hi ha una pel·lícula de l'any 94 del Kevin Costner que va anar molt bé perquè va utilitzar tota la gent que viu a la illa hi viuen unes 2.000 persones, i són els 2.000 extras que apareixen a la pel·lícula. Va haver una injecció de diners absolutament espectacular per la pel·lícula. I aquest paradigma de deforestació completa de fa uns 1.000 anys realment arranca amb força amb un llibre que li donen el Pulitzer al Jared Diamond. Això és un llibre que es diu Collapse, com les societats escolleixen l'ensorrar-se o guanyar, i com la societat escull, i aquesta paraula escull té una càrrega molt dura, perquè significa que hi ha una consciència aquí de voler ensorrar la teva pròpia societat, el qual a mi em sembla potent, escull fallar i ensenya el paradigma aquest de la illa de Pasqua com un dels exemples de com una societat sobreexplotant i sabent que sobreexplota el medi desapareix, perquè en realitat quan arriben els xilens no hi ha pràcticament ningú. Nosaltres vam ser a la illa i vam treure aquell registre que us he ensenyat al principi de tot, de 26 centímetres, aquí tindríeu el model d'edat, i aquí es pot veure tota l'evolució de la vegetació. Això són ericàcies, això són unes palmeres, les palmeres típiques tropicals, que pràcticament, si us torneu a fixar, tornen a ser pràcticament del 90%, i que actualment realment és que n'hi ha 4, literalment, 4. Es pot veure tota l'evolució de la vegetació i aquí es pot veure perfectament l'entrada de la gent, perquè comencen a aparèixer els carbonets de la crema. Jo arribo a un lloc, tot està ocupat per palmeres, necessito fer-me espai, necessito plantar, necessito cultivar, per tant cremo. És el que en anglès es diu tala i crema, slash and burn. I si us fixeu, quan us mireu el model d'edat, hi ha 2 grans parades sedimentàries. Hi ha 2 moments en què el sistema es torna tan àrid que el llac no produeix res. Un d'ells està situat entre el segle VIII i el segle XII, que coincideix amb l'anomalia càlida medieval,
Ups, quasi. I que aquesta anomalia càlida medieval es veu perfectament en altres sondatges d'aquí, de l'hemisferi de Sud-amèrica, on te marquen perfectament aquestes condicions àrides i seques. De fet, i és degut a un increment de la fase del Niño. El Niño, no sé si coneixeu el fenomen del Niño. El fenomen del Niño és bàsicament un escalfament anòmal, no se sap exactament per què, del Pacífic, d'aquesta zona d'aquí. I això succeeix entre cada 3 o 7 anys. Llavors, cada 3 o 7 anys hi ha més o menys, i que aquesta és la freqüència a la que té, això s'escalfa, sobreescalfa o es sobrerefreda molt més del normal. Li diuen el Niño perquè coincideix amb època de pesca, que normalment els hi passa al seu hivern, que seria el nostre estiu, i aquí és una zona on aflora molta aigua freda del fons de l'oceà i és molt rica en nutrients. I van les anxoves. Les anxoves, hi ha moltíssimes anxoves. I llavors, no se sabia per què, de cop i volta desapareixien les anxoves. I els hi passava cap als vols de Nadal. I llavors ells li deien que viene el Niño de la Natividad, i el Niño se li ha quedat el nom del Niño. Això és per l'escalfament. El refredament, que llavors tenen pesca per avorrir, li van donar el nom de la Niña, simplement al contrari del Niño. I aquest fenomen d'aquí, de l'increment de l'aridesa, és el que dona també a l'inici del col·lapse de la civilització maia. És a dir, hi ha un moment en què la illa de Pasqua realment és molt dur viure allà perquè coincideix amb una gran sequera que també coincideix amb el moment dels maies. I l'altre hiato sedimentari, en el moment que es para realment, si us fixeu, hi ha 400 anys que pràcticament no hi ha res, del 1570 al 1710, que és la petita edat del gel. La petita edat del gel torna a ser unes condicions especialment àrides, el que no sabem, en zones subtropicals, el fred, la temperatura segur que no hi ha problema, són condicions subtropicals, per tant, fred no creiem, però el que sí que és àrid, perquè no hi ha sedimentació. I això es veu molt bé en els registres xinesos d'aquí. L'illa de Pasqua el tindríeu aquí, això seria Austràlia, això seria Xina, i us podeu veure perfectament com hi ha un moment, que és aquest període d'aquí, que està pintat aquí, veieu? És aquest període gran àrid i més o menys fred aquí a continent, però aquí no creiem. I això és el que dona lloc a un increment de fenòmens del Niño i de la Niña i que dona aquesta aridesa. Llavors, és una zona on es va començar a excavar als anys 60, comencen a excavar un parell de suecs, que són aquests dos homes d'aquí, i han donat lloc a moltes excavacions. Aquests són els moais estaven tots enterrats en un inici, pràcticament no n'hi havia ningú cap a fora, és després que es treuen i es posen en els atos, que és aquests altars on estan posats els moais a sobre. I a partir de l'utilització de diferents registres, situats a diferents illes en tota la Polinèsia, aquí tindríeu la illa de Pasqua, seria aquest punt d'aquí, s'estableix el patró de colonització de la Polinèsia. Actualment hi ha dos grans models. Un que diria que va d'aquesta zona d'aquí cap aquí, i un altre que es colonitzen aquí i a partir d'aquest punt d'aquí tant es colonitza Hawaii com la illa de Pasqua al mateix temps. Són dos grans models. I aquí s'estan esbarallant els arqueòlegs. Quan mires el contingut amb datacions carbòniques dels diferents jaciments arqueològics que hi ha a la illa, que estan en jaciments arqueològics, es veu perfectament com durant una època no hi ha restes cremades, és a dir, no hi ha ocupació humana, i a partir d'un moment sí que es veu, a partir de l'any 700, que com comencen a aparèixer datacions, comencen a aparèixer haver-hi restes cremades de carbonets. És a dir, a partir d'aquí és l'inici de l'ocupació. En aquesta gent treballa, fan eines d'obsidiana. L'obsidiana és un vidre volcànic que en contacte amb l'atmosfera s'humiteja a una velocitat coneguda i quan mires la velocitat d'hidratació de l'obsidiana torna a donar exactament la mateixa edat. Per tant, els historiadors diuen que és l'any 1000, la part arqueològica diu que és l'any 700, segle VIII, segle XI, més o menys, és quan inicia la colonització. En aquesta illa hi ha 3 grans llacs. El llac Raraku és aquí on hi ha els grans... Aquestes són les grans canteres on es treuen els moais, d'aquí. Però hi ha un altre gran llac, que és el llac Kao, que aquí és l'únic poblat antic que està situat en aquesta zona d'aquí. I a dalt de tot hi ha un pic volcànic, el pic volcànic, que és el Terebaka, hi ha una torbera, que és aquesta d'aquí, que és el Ranorai.
En aquest mateix gràfic que us he ensenyat, que ve de Rano Raraku, del llac típic, si us hi fixeu, aquí hi ha una caiguda de la vegetació i apareix una espècie que abans de planteta, que és aquesta d'aquí, que abans no hi era. I coincideix aquesta aparició de la planteta amb el decaïment de les palmeres. Aquesta plantera d'aquí és una planta que li agrada molt el nitrogen. És el que els botànics en diuen una ruderal, que viu al costat dels camins on hi ha molt de nitrogen. I normalment va associada a la part humana. De fet, coincideix l'aparició d'aquesta planteta d'aquí, que és la Verbena litoralis, amb l'inici de la forestació i l'increment de carbó. I això apareix cap al 450, o sigui, al segle V abans del naixement de Crist. És a dir, 1.300 anys abans del que està dient l'arqueologia. O sigui, per alguna cosa hi ha una gran diferència d'edat entre el que està dient l'arqueologia i el que estem dient nosaltres. Quan vam veure aquests resultats i vam publicar aquests resultats, tothom se'ns va tirar a sobre, tota la comunitat arqueològica es va tirar a sobre, dient que les nostres dades no eren correctes. És un debat científic i, per tant, anem a discutir-ho, anem a mirar en un altre lloc. Quan ho vam mirar a la Torbera, que això és el Rano Aroi, el que es pot veure és que tota la vegetació, durant els estadis més inicials, no hi ha vegetació i el gran impacte està aquí. Veieu que de cop i volta apareixen, aquí no hi ha carbons i de cop i volta apareixen els carbons. Això és la part de l'inici de la deforestació. I els carbonets estan presents cap a l'any 1500, o sigui, gairebé 1.000 anys més tard que Rano Raraku. I vam dir, en alçada són 1.000 anys abans, a baix a les planes són bastant abans del que està dient l'arqueologia. Dic, aquí hi ha un garbuix. Anem a mirar un tercer punt. El tercer punt és Rano Raraku, que és aquesta zona d'aquí. I llavors el que s'observa és una deforestació al principi i una deforestació tardana. Que són aquests pics, això és el xàrcol, aquests són els carbonets. Hi ha una deforestació inicial i una deforestació tardana. Si ho posem tot junt, el que es pot veure és que la gent arriba a Raraku, s'instal·len allà i mentre les condicions climàtiques són bones, no es mou d'allà. Quan les condicions climàtiques comencen a ser una mica més complicades, la gent va movent-se per l'illa. I va movent-se primer amb l'horitzontal, se'n va al cau, i després, quan les condicions climàtiques són especialment dures, puja en alçada. Que és aquest heroi d'aquí. Puja en alçada. És a dir, que inclús una illa que és extremadament petita, l'impacte antròpic és molt divers en funció de la gestió que es fa del territori. Què ens està dient això? Que el territori s'ha de gestionar correctament d'acord amb les seves possibilitats. És a dir, ja acabo perquè ja gairebé m'he menjat el temps. La idea bàsica és ensenyar-vos això, que els sondatges són fabulosos. Què haig de dir jo, que porto un munt de temps treballant amb els sondatges? Són fabulosos perquè van molt bé com a registres i l'únic que cal fer és una aproximació multidisciplinar, ja que treballar amb un munt de gent, que això és absolutament fabulós. Jo sempre em fico amb els biòlegs, que els dic que no són perfectes, però jo realment, els biòlegs, perquè són biòlegs i algun defecte tenien que tenir, però jo sense els biòlegs no soy nada. Sense els biòlegs, jo no sé viure sense els biòlegs, perquè ells m'aporten una informació que jo, sense aquesta informació, jo no puc entendre la totalitat de la història. Què està ensenyant això? Que les fluctuacions climàtiques juguen un paper fonamental en gestionar la nostra història. I això ha afavorit o ha complicat les ocupacions de nous territoris o la gestió d'aquest mateix territori. Què vol dir això? Qual és el missatge per endur-nos a casa? Que l'actual increment de temperatures ens està posant en una situació complicada i que podem realment complicar-se de veritat si no comencem a prendre mesures, perquè la història ja ha demostrat que quan realment deixem estar això al seu ritme, les societats acaben col·lapsant. I això és el que simplement us volia ensenyar. Gràcies. Moltes gràcies, Santi. Ara començarem un minut de preguntes i comentaris. Si teniu alguna cosa a dir, ara és el moment. També pel xat. Digue'm. Sí.
Jo volia preguntar, per curiositat, si no ho he entès malament, l'indicador de presència humana de plantes és que siguin plantes que necessiten nitrogen. Bueno, en aquest cas, o sigui, l'indicador de presència humana en aquest cas va ser una planta que en aquell ecosistema no existeix. És a dir, és una planta que va arribar quan van arribar la gent que venia de Sud-amèrica. I la van introduir, no sé si volent o sense voler, però és una planta que no li toca per l'ecosistema que li hauria de ser-hi, en aquell lloc no li tocava. Llavors, vam mirar el registre i la veus perfectament com no hi és, i de cop apareix. En aquest cas és una planta que li agrada molt el nitrogen. Llavors, quan tu tens les activitats humanes, nosaltres, quan orinem, la nostra orina és molt rica en nitrogen i l'orina dels ramats és molt rica en nitrogen. Llavors, moltes plantes d'aquestes viuen associades a l'home perquè nosaltres generem molt nitrogen al nostre voltant. Són espècies... Els agrada molt el nitrogen. Una pregunta que m'havia fet moltes vegades anant per la muntanya, que quan hi era una casa trobaves ortigues. I fins i tot, a vegades trobaves ortigues, la meva teoria no funciona, i potser veus una runa, patateres, allà hi havia una sèrie la presència humana amb l'ortiga. És això. L'ortiga és una planta que li encanta el nitrogen. És el que se'n diu, els biòlegs diuen, una nitròfila, que té molta afinitat pel nitrogen, li encanta el nitrogen. Llavors, clar, nosaltres som uns productors nats de nitrogen. I llavors, nosaltres perquè tenim uns ramats i perquè utilitzem el nitrogen per abonar els camps, un dels abonos típics que s'utilitzen és el nitrogen, i tens uns ramats, i els ramats, i nosaltres quan orinem deixem anar grans quantitats de nitrogen. Per això sempre les ortigues, en aquest cas una verbena litoralis, si ho féssim en el Pirineu sortirien les ortigues. No sé si les ortigues deixen anar... Aquí tenim un... Solten polen, les ortigues? Sí, solten polen? Doncs trobaríem les ortigues. Tinc una pregunta sobre el que has dit últimament a Pasqua, aquesta interacció entre el clima i la ocupació del territori. Creix la població perquè està en bones condicions i la societat té una predicció de l'aliment que necessita en el futur o l'any següent. Si les condicions climàtiques no canvien, tot funciona bé, perquè tu pots predir quina collita tindràs. O si necessitaràs més territoris per fer els camps. Clar, aquí el clima juga un paper, no diria que definitiu, quan aquesta capacitat de predicció deixa d'existir, perquè te canvia el clima de cop. Sí, clar, efectivament. Però ara nosaltres sabem que el clima canviarà, en canvi no fem res. Vull dir, tenim aquesta capacitat, tenim coneixement per dir que anem malament. N'hem fet, no? És terrible. Què tenim que fer? Com ho veus tot això? Perquè tenim el coneixement, però tampoc fem cap actuació. A Pasqua no tinguem coneixement. Sí, efectivament. Aquesta és la gran diferència. Nosaltres ara tenim el coneixement, sabem, preveiem cap on anirem, perquè en realitat el problema està en que com que hem tret l'actual contingut en diòxid de carboni està fora dels darrers 800.000 anys, vol dir que nosaltres hem tret a la Terra de la que seria la variabilitat natural del sistema. És a dir, que hem començat a fer un experiment amb nosaltres mateixos que no sabem com acabarà. Bàsicament, això és el que passarà. Per tant, quan tu treus el sistema de fora de la seva variança, no saps com pot acabar reaccionant. Pots preveure, però en realitat no saps exactament com pot acabar sortint. Tu pots arribar-te a ensumar les coses. Què passa si no fem res? Doncs aquí hi haurà molta gent que patirà. Patirà molt. Clar, evidentment que patirà molt. Perquè quan el sistema... Clar, el problema de treure el sistema de la seva normalitat és que poden haver-hi uns punts de no retorn que no sabem on estan.
La gràcia que té, per exemple, la part de les civilitzacions xineses, de les dinasties xineses, és que tu veus perfectament com la dinastia va tirant fins que arriba a un punt de no retorn i allò es trenca. Canvia de sistema. Pot canviar millor o pitjor, però canvia de sistema i no retorna a les condicions originals. Llavors, i torna a tirar fins que te la tornes a tensar i torna a canviar. Llavors, però on estan aquests punts de no retorn? Quan aguantaran els ecosistemes? Tots els ecosistemes no tenen el mateix punt de retorn. Cada ecosistema té el seu punt de retorn. Com interacciona tot això entre ells? Pots modelitzar-ho matemàticament, no te voy a contar nada que no sepas, però en realitat pots tenir petites idees del que pot estar passant, però això és un autèntic desastre. Llavors, què hauríem de fer? A nivell social, jo crec que la consciència ja hi és. La consciència a nivell social ja hi és. El problema és que aquesta consciència social no està pujant on hauria de pujar. I llavors, mentre no siguem capaços de transmetre aquest missatge on realment estan els centres de poder, que ja comença a haver-hi centres de poder, perquè jo m'he trobat ara en un parell de reunions amb grans empreses que volen saber tot això perquè, clar, se'ls obre un mercat econòmic molt gran. La sostenibilitat, el bé, els productes de proximitat, que tots no deixen de ser reduccions de diòxid de carboni. Ara comencen ells a veure el mercat. Però ja els hi vaig dir, però això us heu de posar les piles, ja, perquè no podem continuar creixent. I l'IPCC diu que no podem superar els 2 graus d'increment de temperatura. Actualment estem pujats per sobre de l'1 amb 2 graus. Ens queda molt poc marge de maniobra. I aquests 2 graus estan establerts i són teòrics, no són reals. No sabem si realment el punt de no retorn està a 2 graus, a 2,1, 1,9, 1,7, jo què sé, saps? Sí, perquè això m'ha fet pensar en una intervenció d'un llibre del Dani, diu que la societat ha seleccionat, perquè tu veus que hem seleccionat anar cap a de caure, perquè no estem fent res. És una carta que estem seleccionant, això. Clar, no, però en aquest cas sí, en el nostre cas podria ser, que tampoc estic d'acord, perquè no és a nivell social, és a dir, qui està decidint són determinats centres de poder, no la societat en total. Però dir aquesta frase en un moment, que és el que tu has dit, en un moment en què la societat no tenia la capacitat de conèixer i de predir això, entens? Ho trobo potser un pèl passat de rosca. Però penso que allà on volia donar un toque a la societat. Això sí, amb això sí que estic d'acord. En aquest context. Sí, això sí. Ara podem aquesta capacitat, perquè tenim aquesta predicció. I si estem seleccionant, podem anar fent. Sí. Digue'm. Quina seria la dada principal que demostra que l'escalfament és producte de l'humà? Tinc internet aquí? Sí. Això és fàcil, t'ho puc ensenyar fàcilment. Espera, si puc entrar. Hi va haver un americà que l'any 58 va començar a mesurar les quantitats de diòxid de carboni a un volcà a les illes Hawaii, perquè està enmig del no-res, que és el Mauna Loa, i va començar a establir... Ara, espereu un moment, espera que us ensenyo la gràfica correctament. La quantitat de diòxid de carboni. Va començar a mesurar-la i van començar a fer-ho sistemàticament. Això és el que finalment s'ha conegut com la curva de Killing, perquè Killing és l'americà que va començar aquestes mesures, que és aquest nom que teniu a la pantalla, The Killing Curve, que és l'americà que va començar a mesurar. I aquí podeu veure, aquestes mesures es mesuren diàriament i es pengen online. Per tant, es pot veure. Això són les mesures, aquestes són horàries, els diferents dies els teniu aquí. Aquí teniu la concentració en ppm, parts per milió de diòxid de carboni. Si jo la miro a nivell horària i a escala diària, veieu que pràcticament no varia.
Si jo la miro a escala mensual, pràcticament tampoc varia. Si jo la miro a escala de 6 mesos, ja comenceu a veure que fa una certa panxa. Hi ha un moment que baixa i un moment que comença a pujar. Si me la miro a escala anual, es veu perfectament... Perdó, perquè la gent que es ve per internet no està mirant. Ai, perdó. A pantalla. A pantalla. Sí. Perdoneu. Torno a començar, perquè els que esteu a internet no ho estàveu veient. Perdoneu. Si jo m'ho miro les dades a escala horària, que és el que s'està veient aquí, durant una setmana podeu veure que les dades del diòxid de carboni, aquí tindríeu les hores, aquí tindríeu la concentració del diòxid de carboni en parts per milió, pràcticament no varia. Si jo m'ho miro en un mes, tampoc varia. Si m'ho miro en 6 mesos, veieu que hi ha un moment en què el diòxid de carboni sembla que baixa i torna a pujar, baixa a l'octubre, cap a agost, setembre, octubre, i començaria a pujar de cara a l'hivern. Si m'ho miro en un any, aquesta corba es veu evident. Veieu perfectament com la quantitat de diòxid de carboni comença a incrementar-se, arriba al màxim cap a principis de maig i comença a baixar en concentració a l'atmosfera a octubre. Bàsicament, el que està ensenyant això és el moment en què la vegetació comença a revifar a la primavera i en el moment que comença a créixer. La primavera que la sangre altera, els arbres els altera i comencen a créixer. Al començar a créixer i generar fulles, el que fan és capturar el CO2, el diòxid de carboni de l'atmosfera, i la concentració de diòxid de carboni baixa. Quan incrementa? Quan la vegetació, amb el fred, es mora. Els arbres dels caducifolis deixen caure la fulla i llavors deixen de fixar el diòxid de carboni. Llavors és quan comença a incrementar-se. Aquest és el cicle anual, el típic normal. Si jo m'ho miro per l'escala de les plantes, a escala de 2 anys, aquí tindríeu 2 cicles. Si us hi fixeu, hi ha una cosa que crida l'atenció, que aquest mínim d'aquí, si nosaltres no fiquem diòxid de carboni, aquest mínim d'aquí hauria de ser igual que aquest mínim d'aquí, i no ho és. I aquest màxim d'aquí hauria de ser exactament aquest màxim d'aquí. Jo puc dir, no, això és la variabilitat interna del sistema. Pot ser. Pot haver-hi anys més calorosos, anys més freds, en què la vegetació pugui créixer més o créixer menys. Molt bé. Jo miro el registre complet. De l'any 58 avui és 25 a ahir. Podeu veure perfectament el cicle anual, que és aquesta puja i baixa, però si us hi fixeu, hi ha una tendència de fons a pujar. I dius, puja i baixa, hi ha una tendència a pujar, pot ser que sigui natural dins una tendència molt més a gran escala. Doncs augmento l'escala de temps. Aquí teniu les dades instrumentals, que són aquest puja i baixa, xup, a 24 de juny, i aquesta és la concentració de diòxid de carboni obtinguda a partir dels sondatges de gel. Sondatges de gel que estan a l'Antàrtida i a l'Àrtic. El sondatge, si us hi fixeu, quan neva, la neu és blanca. Per què és blanca la neu? Per què és blanca? Perquè quan cau atrapa bombolles d'aire. I llavors això fa que dispersi la llum i sigui de color blanc. Conforme la neu es va compactant, aquestes bombolles d'aire les va perdent i es va tornant de color blau, que és el típic color de l'aigua. L'aigua absorbeix tota la llum menys el blau. Però no expulsa totes les bombolles, se'n queda. Llavors jo puc treure un sondatge de gel i puc anar capturant aquestes bombolles i mesurar les concentracions de diòxid de carboni de quan es van dipositar. O sigui que són dades realment molt bones. I dius, sí, puja, però jo estic mirant aquí des de l'any 1700 a l'actualitat, són 300 anys, jo us he parlat del clima de fa escala de desenes de milers d'anys, no? Doncs incrementem-ho. Incrementem la finestra. 2.000 anys. Ja no estic parlant de 300 anys, ja he ficat un 0 més. 2.000 anys. Què es veu? La concentració de diòxid de carboni. Aquí ja no es veu el puig i baixa, és a partir d'aquestes dades aquí. Aquest científic comença a mesurar el 1958. Aquí teniu el 1960. I es pot veure perfectament com això puja exponencialment. I dius, sí, però ampliem l'escala. 10.000 anys. Un altre ordre de magnitud. Un altre ordre de magnitud, fixeu-vos que
el nivell de concentració de diòxid de carboni hauria de ser al voltant dels 270 ppm, 200 parts per milió, i estem actualment a les 420. I em dius, vale, sí, però posa-m'ho a escala geològica. Bueno, cap problema. Cap problema. Pels darrers 800.000 anys. I sabeu que us he dit que no hi havia un equivalent? Bueno, doncs aquí teniu, aquí les dades. No hi ha un equivalent cap endarrere. Per què no poso una escala més gran? Perquè llavors, aquí, jo ja estic comparant naps amb peres. Per què no me'n vaig a l'escala dels milions d'anys? Perquè sabeu que la Terra és un sistema que es mou. Hi ha la tectònica de plaques. Quan jo entro a l'escala dels milions d'anys, la distribució de continents ja no és exactament la mateixa que l'actual. Si jo treballo a l'escala d'un milió d'anys, sí. I per tant estic comparant naps amb naps. Però si jo ja fico una escala molt més gran, estic comparant naps amb peres. Per tant, no puc anar a aquesta escala temporal tan gran. I aquí teniu la prova. Aquesta és la gran prova que aquests increments de diòxid de carboni no són naturals. Són antròpics. Fixeu-vos que aquí, quan jo fico aquesta escala temporal, l'increment, que abans semblava que era exponencial, ja no és exponencial. És instantani, exactament. És instantani. Quan jo treballo aquesta escala temporal, això és instantani. I anem pujant. Quan jo miro el registre complet, si jo miro el registre complet, que és aquest d'aquí, anem pujant. I anem fent. Doncs això. Això per mi és la gran evidència que posa de manifest que això no és antròpic. Ja està. Tan simple i fàcil com això. Doncs això ens ha costat 30 anys de feina. Que sembla ràpid de fer-ho. Aquesta. Sí, clar. No, és que estem aquí. És que estem aquí. És que la cosa és tan bèstia que quan realment li dones la dimensió temporal que toca, potser perquè soc un cap quadrat, però no aconsegueixo entendre que no s'entengui. O sigui, perquè per mi és tan evident, és que només cal mirar les dades. És que les dades ho parlen per elles soles. És que és tan evident que no entenc com hi ha gent que no ho entén. En sèrio, ho dic en sèrio. Home, pot haver-hi mala fe i dir-me que això no és cert, que l'escalfament global, perquè hi ha interessos econòmics creats al darrere. Vale. Això és mala fe. Ho entenc. Ja està. Però no entenc que realment els òrgans de decisió no entengui això. Perquè és una gràfica ben simple i ben fàcil. Aquí no hi ha grans complicacions. Jo entenc que les gràfiques que fem servir nosaltres siguin molt complicades d'entendre. Totalment d'acord. Però aquesta és extremadament simple, creo jo. No sé. Jo voldria fer èmfasi que en aquest període de que ja ha canviat molt, no s'han desenvolupat activitats actuals. Sí. I a part d'això, ja estem fora de un potencial que no sé, que s'ha desenvolupat la societat tal com la coneixem, les diferents que hi ha al planeta. Sí, clar, l'agricultura comença fa uns 8.000 anys. L'agricultura comença aquí dintre. L'agricultura comença aquí. Aquí. I de l'agricultura, dels primers agricultors, ara hem anat realment hem evolucionat moltíssim. D'acord, però aquest increment d'aquí és que no té res de natural, és que no hi ha manera. Els models, quan intentes fer un model, hi ha models matemàtics que intenten reproduir això. I llavors treballen amb concentracions de diòxid de carboni, diguem-ne, preantròpiques, i modelitzen cap al futur. Llavors, clarament es demostra que aquest pic d'aquí no hi hauria de ser. Clarament. Perquè és que es veu perfecte. Només s'explica això quan tu fiques la concentració de diòxid de carboni que et ve per part de les activitats antròpiques.
Vale, doncs Ara una última pregunta i ràpida ja acabem. Com es Com es determina el nivell d'un llac a partir de les dades d'elements obtingudes per XRF? Molt ràpidament. Jo aquí m'he saltat 50.000 històries, clar, perquè no... Jo m'he saltat aquí tota una part que no he volgut explicar perquè no és el moment. Tornar a compartir. Ah, perdó, sí. Aquí. Torno a compartir. Aquí. Aquesta. Vale. Bàsicament... A veure, espera't, deixa'm amagar això d'aquí. Vale. No surt. A veure, deixo de compartir. Deixo de compartir. Sí. A veure, espera. Cal que sí, compartir pantalla, perdó. Compartir pantalla, aquesta d'aquí, comparteix. Ara sí? Bueno, com que ho ha preguntat és en Jordi, i ja el conec, ja li explicaré, no passa res. Però ja m'has dit. Ah, vale. Perdó, a veure, bàsicament... Ja està aquí, ja hem tornat. Bàsicament, el que fa és una anàlisi dels components principals. És una anàlisi estadística que permet reduir la variabilitat de tota una sèrie de dades a una variable específica. Llavors, el que hem fet és, a partir d'una anàlisi de components principals, el primer component és el que explica el nivell del llac. A veure què seria, a veure si soc capaç d'anar on te toca. Aquest d'aquí. El nivell del llac, això seria la primera anàlisi de components. Està fet amb dades, o sigui, és quantitatiu aquest nivell del llac, perquè aquí hi ha una corba que no he explicat, que és de color morat, que són dades instrumentals. I llavors tu pots establir una transferència, una equació de regressió entre les teves dades instrumentals d'XRF i les dades instrumentals. I això és el que permet reconstruir a nivell quantitatiu. Doncs això, ja està. Torna a preguntar. Però teniu dades de l'alçada del llac en funció del temps? Sí, són les dades a nivell instrumental. Són aquesta curva d'aquí morada, que a dures penes es veu. Sí, són dades mesurades, sí. Doncs deixem aquí, acabem amb aquesta xerrada. Esperem que l'hàgiu dit i esperem veure una propera sessió d'objectes de la recerca. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Santiago, i gràcies a tots els que heu vingut i els que ens heu seguit aquí també per internet.